Tenim molts papers. Mira, tenim de la Peppa Pig, tenim paper de plata, tenim aquest paper una mica transparent i que fa soroll, eh? Tenim paper de seda, aquest és molt suau, es diu de seda. Quin més tenim? Oh, paper de diari també. També tenim paper de diari. I dintre, què hi haurà? Què hi haurà aquí dintre? Ho obro? L'obro? L'obro, Júlia? Sí. Sí? A veure, què hi ha aquí dintre? Hi ha? Hi ha! Una pinya! Ui, que m'ha caigut a terra! Una pinya! Que voleu desembolicar? Voleu desembolicar pinyes? A veure què hi ha dintre? Sí o no? Sí! Sí? Doncs va! Sí! Sí, Júlia! Va! Vinga, veniu tots! Vinga, Noa! Vinga, obre'l! Obre'l tu sol! Va, Paula, vine! Corre, té, Paula! Té aquest de la Peppa Pig, té! Vinga! Mar, vine! Corre, Alejandro, té! Té! Ho podeu agafar vosaltres, podeu agafar aquest suquet de plata, va! Té! Mira! Suquet de cel·lofan! Va! Va, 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 tothom, Alejandro, va, Ana, ves, corre, Claudia, corre, vinga, anem. Anem a agafar papers, va, agafeu, agafeu les regalets que hi ha aquí. Va, la Berta, Berta, va. Agafa un paper, corre. Corre. Vinga, la Lena, Lena, ara, obre tu sol. Vinga. I Pau, va, Pau. Té. Obrir? Obre'l, obre'l, Pau. Va, obrir, vinga, anem a obrir-lo tot. A veure, jo obro aquest de seda, a veure què hi haurà. A veure... Aviam... Oh, hola, una pinya ben grossa, mireu! Té, Berta, vols veure aquest de la Peppa Pig? Té, Berta, corre, vine, obriu, obriu. Va, obriu. Té... Clàudia, té, carinyo. Clàudia, mira, té. Té, per obrir, corre. Obrim papers, va. Vinga, obrim papers. A veure, obriré aquest de plata, va. A veure, què hi haurà? Uala, una altra pinya. N'hi ha molta, de la pinya, va. Obre'l tu sol, va, agafa-ho. Ui, aquesta és petiteta, eh? És la petiteta. Ah! Ah, la pata. Ah, que xula. Va, agafeu, agafeu bé. Júlia, ja l'has obert. Obre'l, obre'l, Júlia, corre. Hala! Que xulo, va, obriu, obriu. Té, carinyo. Obre aquesta, a veure, aquella. Obre-la. A veure, Júlia. Onda! Hola! Vols obrir una de la Peppa Pig, Júlia? Té! Dona, que la posem la pinya, la posem aquí. Obre-la, obre-la tu! Berta, obre la pinya, va, corre, obre-la! Obre, obre el paper! La tardor que jo conec té gust de raïm i cep, d'olivera i pluja fina, de bolets amb julivert. La tardor que jo conec, la tardor que jo conec, les petjades fan crec. Jo conec, porta figues i fruits secs, mandarines i magranes i el primer dia de fred, la tardor que jo conec. La tardor que jo conec té gust de raïm i cep,
Vine, vine. Ole, molt bé, Marc. No. Molt bé, ara aquí tirem els papers, va.